I el cementeri de Sant Coletes de Manacor s'ha retut avui homenatge a les 5 dones milicianes assassinades el 5 de setembre del 36. A l'acte hi han assistit familiars de les 5 dones catalanes que viatjaran a Mallorca amb les tropes republicanes del capità Bayo. Han volgut recordar-les i agrair la feina d'aquells que han mirat per recuperar la identitat perduda i oblidada de tants d'anys, segons diuen. Tot en un dia en què el govern i la Generalitat de Catalunya han signat un conveni per impulsar projectes de reparació de les víctimes de la dictadura. Per la vostra companyia. I posar en valor que això ha sigut la iniciativa de tres persones valentes, la Tania i el Jaume i el Gonzalo, que han volgut fer la recerca. Però sense ells això no estaríem aquí. Sense el seu empeny han estat anys per buscar aquests noms, aquestes identitats. Totes les famílies han fet un esforç, cada una a la seva manera, per poder venir aquí i deixar l'espai i fer aquesta recerca que ja cada una havia anat fent per la seva banda. També, sí, ens anem com amb el cor més ple. O sigui, fantàstic, vale? Estem molt contents. Una unitat militar independent formada tan sols per dones, on els homes no formen part de cap de les funcions organitzatives ni executives. Aquest és un fragment de milicianes, la història de les 5 infermeres que van ser executades pels feixistes a principis de la Guerra Civil a Manacor. Un relat que es construeix a partir del diari escrit per una d'elles i una foto de grup que es va fer poc després de ser detingudes. És a dir, és un tema que no ha estat molt tractat, se varen fer unes milícies femenines i una de les missions que varen tenir va ser venir aquí a lo que va ser el desembarcament de Porto Cristo. 5 milicianes que han estat oblidades per la història, però no per les seves famílies. Ara, aquesta producció trenca amb l'oblit i aporta noves dades de les dones. No volíem contar la història que ja se sap d'elles, sinó que volíem aportar informació nova. I ha estat escàs, han trobat algunes coses interessants, han trobat imatges noves d'elles. Ahir, Milicianes es va preestrenar al Rivoli de Palma. Tània Balló i Jaume Miró han dirigit la investigació. Ara, després de més de 2 anys de recerca i producció, Milicianes veu la llum. S'estrenarà el 2 d'octubre a les 11:15 a IB3.